Diuen que abans de córrer s'ha de saber caminar i en termes automobilístics equivaldria a pujar-se a un kart. El kàrting és la cuna del motoresport i la majoria de grans pilots hi han passat per ell. És el primer contacte amb l'asfalt, amb el volant, les banderes i la línia de meta. Velocitat i adrenalina apleguen un munt de joves promeses any rere any, però només uns pocs afortunats arribaran a formar part d'una graella de Fórmula 1. Per això avui hem vingut al circuit d'Osuna! Però com que d'Osuna, Pol? D'Osona! Ja deia jo. Osuna era el que cantava, no? Se preparó, Se puso linda. Arnau, frenem. Superimportant, No et vull veure lluny de cap Apex, de cap piano, sí? Frenem per arribar-hi. Està tot molt bé, només ens falta el gas, vale? Ves fent a poc cada cop més, sí? Vinga, va. Des de fa 2 anys, l'Escola Catalana de Kàrting dona l'oportunitat a joves promeses de millorar i perfeccionar les seves habilitats al volant. Tot preparat, Diego? Sí? Fem la pista gran, com abans. Hola, soc la Belén Garcia, soc la professora de l'Escola Catalana de Kàrting i una de les fundadores d'aquest projecte. La Belén Garcia, que és la primera dona que va guanyar en la història del motor una cursa de monoplaces de la Federació Internacional d'Automobilisme, capitaneja aquest projecte, posant totes les seves habilitats al servei d'aquests nous pilots. Molt contents, és un projecte molt il·lusionant, sobretot des de la part de pilot, veure créixer pilots i que la teva experiència serveixi més enllà dels resultats que he fet o de les curses que he fet és espectacular. Surt primer el Diego i cap aquí, vale? Sí. Ja es pot? Vale, va. Aquest any s'ha incrementat el nombre de participants respecte a l'edició de l'any passat, que va ser la primera. I és que l'escola vol convertir-se en la referència formativa del kàrting de Catalunya. És una il·lusió que teníem nosaltres, el Xavi i jo, feia temps, perquè veiem molta gent molt perduda que començava, que ens preguntaven, hosti, això com es fa, com s'entra, com s'inicia, i es va juntar una mica amb les ganes del RAC, de començar a fer alguna cosa de l'esport base a l'automobilisme, i una mica tot junt, tothom tenia ganes i vam dir, va, doncs ho fem. No sabem com, ja trobarem la manera, perquè al final moure això i tenir la infraestructura, tenir els recursos és molt complicat, però hem buscat una fórmula que funcioni a tothom i que puguem aportar alguna cosa a les famílies que volen començar. De la mateixa manera que la Belén Garcia, un munt de pilots professionals han hagut de passar pel kàrting. Ja sigui en cotxes o en motos. Jo crec que la base del kàrting és molt bona, és molt important a nivell de competició, de sentir l'adrenalina de portar algú al límit. Jo crec que el kàrting és on et formes com a pilot, sobretot en competir, perquè hi ha moltes famílies o molts pilots que volen guanyar-ho tot en el kàrting i potser no ha de ser l'objectiu. L'objectiu ha de ser formar-se, aprendre del que és l'automobilisme. Pots comptar que a circuits tan petits, tan estrets, la sensació és brutal i fins i tot quan agafes un kart de lloguer és increïble la velocitat la sensació de velocitat que et dona, i això és molt important, sentir aquesta adrenalina. Però després, quan fas el pas als monoplaces, és quan realment comença la teva trajectòria esportiva en aquest món. Però el kàrting jo crec que et dona una competitivitat que després, lògicament, en el futur la fa servir. Ensenyem una mica de tot de tema seguretat, banderes, traçades, teoria de com es condueix, a sobre el kart fins i tot emparat per ensenyar com es fa el canvi de pedals, com agafar el volant bé. Al final són coses que sembla que no, però que et donen un feeling molt més clar del kart i que intentem donar una experiència global de tot. L'àmplia majoria de pilots catalans que han arribat a l'elit han passat pel kàrting per formar-se. Però també han viscut situacions que no depenien d'ells i que els han perjudicat en les seves carreres esportives. Crec que la psicologia aplicada al motor és molt important, perquè la psicologia de l'esport és fonamental en general en tots els esports. Diguem-ne que els 4 pilars fonamentals en el món de l'esport serien la preparació tècnica, la preparació tàctica, la preparació física i llavors la psicològica. Llavors, igual que en un pit stop, quan el mirem des de dalt, entra el cotxe al pit lane i cada persona encarregada s'encarrega d'una roda, doncs és important que l'esportista estigui envoltat de persones que sàpiguen assessorar-lo en tots aquests 4 àmbits. Aquí ningú és Fernando Alonso i que sempre s'ha de seguir aprenent.
Aquí el que s'acostuma a estancar és el que es pensa que jo és que ja porto moltíssim i jo i no necessito prendre res. Caca. És superimportant que en categories com aquestes de les que tenim avui, doncs el kàrting és on comencen, que l'objectiu fonamental sigui sempre gaudir, no empantar el teu fill o la teva filla a començar a fer kàrting amb l'objectiu de ser el proper Max Verstappen, sinó amb l'objectiu de que trobi allò que realment el remou per dins o la remou per dins. Prou bé, sí. El mateix una mica, Falta parar-lo bé i donar gas bé. I fer-me cas. Aquí a la primera curva entra molt més lent, espera't a la dreta, i ho hem dit diverses vegades, hem de donar el gas una vegada. Et semblarà que aniràs lent, però aniràs molt més ràpid. La curva de dreta és molt més lent, molt més a prop meu, i podràs fer la d'esquerres molt més ràpid i tindràs velocitat en 150 metres. Com que és el segon dia ja els estem explicant com optimitzar les frenades, les curves que s'ha de parar el car bé al començament per poder donar gas i guanyar el temps durant tota la recta en comptes de voler guanyar l'entrada i perdre després tota la recta. Tenim parlat diferents gestos. Primer els assenyalo on han d'anar, que jo veig que no ho estan fent o que no ho fan suficient. Els assenyalo a on. Després, així tenim acordat amb alguns que els costa donar una mica de gas, que aquí hem d'anar a tope. No, aviam, una cosa, hem de parlar perquè està saludant a la grada. Com que saludem? Fatal, això, A pista no podem mirar la gent de fora. Vale? Què mirem a pista? Sempre al següent lloc on frenem, al següent lloc on girem, al següent piano que agafem. Tot el que parlem aquí, això és el que hem d'anar mirant tota l'estona, és superimportant. I mai treure les mans del volant. No, mai, perquè si no el car, què? Va on vulgui. Començar a competir o a entrenar amb l'únic objectiu d'arribar a aquesta elit, arribar a la Fórmula 1, és un parany, és una trampa, no? Jo si miro 20 anys enrere, el kàrting érem 25 pilots, nanos que tenien el somni d'arribar a ser el Fernando Alonso algun dia, arribar a la Fórmula 1. Crec que d'aquella època quedem 2 o 3, Albert Costa, Miguel Molina, dos o tres més i jo, i no comptis més. Quan el que nosaltres esperem que passi no s'alinea amb la realitat és quan apareix una mica totes aquestes frustracions, no? També moltes vegades, si el nostre objectiu se centra només en els resultats, estem perdent de vista moltes altres coses que també sumen, perquè tu pot ser que tu a la primera volta t'hagis sortit de pista i al final hagis quedat 5è en comptes de primer, però pot ser que aquesta carrera sigui la millor carrera, la millor cursa que tu has fet en tota la temporada. I si només mires el resultat, doncs t'estàs perdent molt més, no? Jo crec que no és fàcil gestionar els teus objectius a futur i sobretot quan és un esport que és tan costós i que depèn en molts casos de factors externs. Es pot detectar talent. Ara, el talent no és res. Com dèiem abans, si no treballen, si no tenen tristament els recursos, els recolzaments, la sort de poder anar a fer campionats, de que els hi vagi bé, la psicologia, la manera d'entendre les carreres, de com aprenen, el talent sí, en 2 dies el veuràs perquè és una cosa que surt sol, però no serveix de res, sincerament, de res. Òbviament, quan comences no tens un sponsor que aposti per tu, segurament, a no ser que el teu pare sigui un crac que trobi algú per enganyar, però des de molt al principi tu tens el teu entorn que et diu lo bo que ets o no, hi ha situacions que el teu pare pot ser molt crític o personalitats molt diferents, però que és el teu entorn i el que coneixes. Per saber si avui hem vist el futur campió de Fórmula 1 de MotoGP, o del WEC, o de l'IMSA, o de les Europees Le Mans, encara haurem d'esperar uns anys. El que està clar és que avui s'ha plantat la primera llavor per arribar al número 1. Jo el que li diria a una persona que està començant en el món del motor és que es pregunti cada cop que surt del circuit m'ho hem passat bé, què he après avui i què m'agradaria fer millor la propera vegada que torni a competir al circuit. Que perseverin, gas, que es busquin la vida, que demostrin que els agrada, perquè el que ens trobem moltes vegades és que amb els pares diuen ai, és que no sé si li agrada, tal... No, a ser pesats, a buscar-s'ho i a tirar endavant i a buscar oportunitats. Uah, impressionant l'escola! Ara tinc ganes de posar un car allà. Has vist? I vols saber més? Hi ha curses de 24 hores. De cars? De tot. I estan 24 hores corrent? De cars, de motos, de cotxes... Sí, una passada. Mira, és més, el següent episodi va d'això. Ah, però un moment. Abans que posis els crèdits finals, puc demanar-te un favor?
Va, però espavila, que ens hem de tirar allà. No, és que les imatges aquestes en slow-mo m'han agradat molt. Podríem posar-ne unes quantes abans d'acabar? Vale, no tireu els crèdits, poseu slow-mo i després els crèdits. Gràcies! Gràcies!